pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. L'Ajuntament de Gandia estudia fer d'aval per a garantir els contractes de lloguer. La polèmica de l'aigua potable de Palma de Gandia continua. Les falles tenen la vista posada en aquest diumenge. Un total de 3.335 fallers i falleres votaran per elegir un nou president de la Federació de Falles de Gandia. Ja saben dos candidats, Francisco Martínez i Juan Martí, que per cert es veuran les cares en el debat definitiu demà divendres a partir de les 13 i 10 minuts en Ràdio Gandia Ser i Telesafor en directe des del Museu Faller de Gandia. Recordem que l'últim congrés faller es va decidir canviar el sistema de recompte de vots. Es tracta ara d'un vot ponderat, és a dir, compta un vot per falla. A més, cal recordar que per a poder participar, l'únic requisit és estar al corrent de la quota en una falla. I les falles tenien fins el passat 29 de febrer per a presentar el seu cens de fallers i falleres. Per cert, estem parlant en tot moment de dos candidats, però fins al dissabte es podria presentar una altra candidatura. Fins al dissabte a les 10 del matí, que és el moment en què es tenen que presentar les candidatures, fins a aquest moment es podria presentar, ara estem parlant de dues candidatures, però es podrien presentar tres i quatre candidatures, encara que no és lo normal, però bueno, podria produir-se, evidentment. El diumenge, a partir de les 20 hores, podran també veure en directe en Telesafor el recompte de vots. La indefensió amb la qual es troben els propietaris d'habitatges és una de les causes que està retraient l'oferta de pisos en lloguer. Per a superar aquesta barrera, que també afecta la ciutat de Gandia, l'Ajuntament d'esta ciutat projecta una mesura d'avantguarda, com és situar-se com a garant o avaladora en aquest procés de lloguer. Tal com revelava en el programa L'anàlisi de Telesafor el regidor d'Habitatge i Urbanisme de Gandia, Vicent Mascarell, la idea és oferir garanties directes per part del consistori o bé recórrer a empreses asseguradores per a que donen esta certesa de compliment dels contractes amb les denominades assegurances de caució. Amb això, confien que se superaria el temor o precaució que tenen els propietaris a l'hora de llogar. L'Ajuntament està estudiant també serveis jurídics, està estudiant en el servei jurídic la possibilitat de ser garant i avalista per a aquells veïns de Gandia que vulguin posar aquestes vivendes en règim de lloguer. Anem a fer-ho, si ens deixen, de forma directa o a través de assegurances de caució. No és la primera vegada, s'ha fet abans, se pot fer, i pense que d'alguna forma ajudaria a que aquesta prevenció o por que tenen els propietaris se puga salvar. I posarien en el mercat, si no 10.000, almenys en 500 jo ja me conformaria. En això jo penso que donaríem resposta a la demanda existent. Palma de Gandia suma ja 5 mesos sense aigua potable. Esta problemàtica arribava ahir al plenari de les Corts quan el diputat de Compromís, Vicent Marsà, s'adreçava al president de la Generalitat, Carlos Mazón. No responen a les desenes de cartes demanant-los ajuda, auxili, a octubre, a novembre, a desembre, a gener, a febrer, demanant-li una reunió a vostè, urgent, al seu govern, a la Direcció General de l'Aigua. I saben quina ha sigut la resposta? Ninguna. A esta intervenció responia la consellera d'Aigua, Salomé Prades. Per supost que anem a treballar i estem treballant ja, no només en l'alcaldessa de Palma de Gandia, també en la Diputació de València, en la de Castelló i en la d'Alacant, que des de la Conselleria de l'Aigua complirem en el que va dir el president Carlos Mazón. Esta serà i ja està sent la legislatura de l'aigua. Tot i l'afirmació de Prades, l'alcaldessa de Palma de Gandia, Paula Femenia, ha assegurat que la Generalitat en cap moment ha treballat amb l'alcaldia. Des que començaren a tindre problemes amb el subministrament d'aigua potable, el govern de Palma de Gandia es va posar en contacte amb la Generalitat per a sol·licitar ajudes econòmiques, ja que al ser un municipi menut, els seus recursos són limitats. L'alcaldessa de la localitat assegura que continuaran reclamant l'auxili econòmic. Això sí,
cada vegada amb menys esperances de rebre'l. Necessitem auxili econòmic per a poder assumir els costos d'aixes infraestructures que ens costaran el milió d'euros més els interessos, no? Jo ja no sé si puc esperar alguna cosa. La veritat que ahir, quan ho vaig escoltar en directe, em va sentar malament perquè en els teus ulls, no? Però ho van poder veure, no? Que no estava dient la veritat, i aleshores és una falta de responsabilitat institucional i de transparència totalment. A Gandia comença el procés de matriculació per a les escoletes infantils. S'han organitzat jornades de portes obertes per a la propera setmana els dies 25 i 26 de març, de 10 a 19 hores. Les famílies interessades podran conèixer el professorat, la metodologia o les instal·lacions de 5 centres que oferiran el servei el curs 2024-2025. El procés de presentació de sol·licituds o preinscripció s'inicia de forma telemàtica el 6 d'abril fins al 21 del mateix mes. També es pot realitzar de manera presencial al Departament d'Educació, amb cita prèvia al 962 95 96 60 o per correu electrònic a educació@gandia.org. Les llistes provisionals d'admesos es publicaran del 29 d'abril al 5 de maig. La formalització obligatòria de la matrícula es podrà realitzar del 10 al 10 de maig. Per cert, per al nou curs, com explicava la regidora d'Educació, Esther Sapena, finalment s'ha reduït el número d'escoletes a Gandia. Assegura la nacionalista que es tracta de concentrar recursos per a donar un caràcter més eficient al servei. La decisió és realment una reunificació de recursos existents, sempre mirant la demanda real. I la demanda real ens deia que la situació de la ciutat no requeria tindre 7 escoletes obertes. Sols en 5 podíem acollir els xiquets i xiquetes i podíem reunificar el personal i el material, de tal manera que el servei que podíem oferir fos molt millor que el que estàvem oferint ara, que teníem els recursos completament desaprofitats. La Lliga de la Tercera Ref està més emocionant que mai. Resten 9 jornades i encara estan totes les opcions obertes, tant en la zona alta de la classificació com també en la lluita per evitar el descens. El líder destacat és el filial de l'Elx, que té pràcticament garantit l'ascens directe. Del segon al cinquè lluitaran per la promoció d'ascens, i és així precisament en la lluita per la cinquena posició on més renyida està la competició. El Llevant ocupa en l'actualitat aquesta posició amb 36 punts i a només 3 punts hi ha 4 equips. El Roda, el Club de Futbol Gandia, el Villarreal i l'Utiel. Però és que amb només un punt més estan també el Castelló B, el Soneja, el Castellonense i el Rayo Ibense. És a dir, 9 equips lluitant per un únic lloc de promoció d'ascens. Està tan igualada la classificació que equips que ara estan lluitant per la zona alta podrien veure's involucrats en el descens, perquè si de la segona ref baixaren equips valencians, repercutiria directament en el grup 6è, que podria patir fins a 5 descensos. Ara mateix, el cinquè per la cua és el Torrellano, amb 29 punts. És a dir, en aquesta situació, el Gandia i altres 8 equips estarien a 3 de lluitar per l'ascens o a 4 de baixar de categoria. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes, que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.